Hola, soy Rafa y Yago de Lord Canterbury. Soy el advocat, el que tinc aquí colgat. Hola, soy Marelu y hago de señora Bona. Soy Pocholo y hago de James. Hola, soy Vicente y hago de señor Otis. José y hago la interpretación de Fantasma de Canterbury. Soc la G, faig de Sevilla Umbe. Soc Ayub i vaig a fer de Clark. Soc la Megus i faig de Virginia. Soc Usain i faig de Washington. Jorge i hago de Lewis. Lewis i faig de Clark. Soc Farzan i faig de Lewis. Y hago la voz. Hola, soy Sara y soy ayudante. Soy Sandra y me siento en Fantasma de Camp. Hola, sóc el Toni, sóc el profe d'anglès de tots aquests actors tan estupendos i a més porto la part tècnica de l'obra. Hola, sóc el Juanjo, sóc el responsable d'engrescar els meus alumnes a aquest repte del teatre. Veig una obra està comprant a casa i hi ha un fantasma. Senyor, m'agrada la casa i la compraré amb tot el que en ella. Si tot Meu, què se t'està tacant al terra? Es la sala de Leonora Canterbury. Va ser assassinada fa 300 anys. Va ser el favor de treure-la un altre cop. no es pot. A la cara, tenemos empate, Emily, sois las cadenas. ¿Por qué son aquests noms? ¡Les enviaré turnado a América! Rápido, me saldrá. Senyor, l'administració va a comprar el castell. I hi ha un fantasma. Senyor, no sabeu abans de comprar el castell. I hi ha un fantasma. Es un mal que me lía aquí. Què està tacant al terra? Es la sala de Leonora Canterbury. Va ser assassinada fa 300 anys. La niña no. Què rima, això? El que he colgat? El que tinc aquí colgat. Vinga, va.